Idees per al sopar de Sant Joan. Us suggerim 2 plats freds, un entrant refrescant de carpaccio de carbassó i un segon plat fred de carn, vitello tonato. Comencem pel carpaccio de carbassó. Amb l'ajuda d'una mandolina tallem el carbassó a làmines molt fines. En un plat disposem les làmines de carbassó, pebre negre i la salsa. Afegim els encenalls de parmesà i acabem amanint amb un raig d'oli d'oliva i sal gruixuda. Per fer el vitello tonato ens caldrà en una cassola posem les verdures, 1 litre d'aigua, la sal i el vi. Afegim la carn i cuinem durant 45-60 minuts, fins que veiem que la carn està tendra. Deixem refredar la carn en l'aigua. Un cop freda, traiem la carn, l'eixuguem i l'emboliquem en paper de plata. Guardem la carn a la nevera per tal de refredar-la. Podem aprofitar les verdures per preparar un puré. En un got de batedora posem l'ou i l'oli de gira-sol. Posem la batedora al fons i triturem fins que veiem que l'oli es lliga amb l'ou.